La reforma de la ronda del General Mitre encara el tercer i últim tram dels treballs entre els carrers de Balmes i Mandri. Per aquest motiu ja s'ha començat a tallar el pas pel túnel de sota del carrer de Montaner, primer en sentit Llobregat, i des de la matinada del dimarts 5 al dimecres 6 també es tallarà en sentit Besòs, obligant els vehicles a transitar pels dos carrils laterals. Les obres serviran per convertir el pas soterrat en un dipòsit d'aigües freàtiques, anivellar el carrer i les voreres i fer d'aquest tram un bulevard amb més presència de vianants i de transport públic. Aquest és un tema que ajuda a pacificar el tràfic en aquesta zona. És a dir, deixarem de tenir una autopista al mig de Sant Gervasi. I en aquest sentit, doncs, això vol dir reducció de contaminació acústica, reducció de contaminació atmosfèrica i una cosa importantíssima, millora de la seguretat vial. L'Ajuntament recomana als veïns que busquin transports o itineraris alternatius durant l'any i escaig que duraran les obres, sobretot a les hores d'entrada i sortida de les escoles, molt nombroses a la zona. De fet, el primer dia dels talls, el trànsit de vehicles ja s'ha reduït entre el 10 i el 20%, tot i que moltes escoles estan tancades pel pont de Tots Sants. La finalitat del consistori és que la densitat del transport privat en aquest sector passi de 35.000 a 27.000 vehicles diaris en cada sentit després de les obres. Confiem que això també ajudi a anar educant els ciutadans a utilitzar el menys possible el vehicle privat per dintre de la ciutat de Barcelona, si no és elèctric. L'última fase del projecte de Mitre coincidirà amb l'execució d'altres obres importants a la ciutat, com la reforma del carrer de Balmes, el del Paral·lel o de les Glòries.